Tomàs, per favor. Ai, quina por que he passat. Què va passar? Què volia la Guàrdia Civil? Digues alguna cosa, home. Per què no et van deixar telefonar? Ai, Tomàset, què has fet? Em van agarrar amb tabac. Amb tabac? Com que amb tabac? De contraband, Blanca. Com? Un conegut me'l va oferir i jo vaig pensar que em podia traure uns duros. A veure, espera un moment. Què m'estàs dient? Em sentia perdut. Jo em pensava que tu i jo ja no... Però, Tomàs? Només pensava en arreplegar diners. Ha sigut un error. L'error d'un imbècil. Això no pot ser, no em puc creure el que m'estàs dient. Però com has sigut capaç de fer una cosa així? Ho sent. Ja sé que ho he fotut tot. Però ara no puc fer marxa enrere. Això sí que no m'ho esperava de tu, Tomàs. Mira, la més guapa del poble, Encarna. Bon dia. Què hi ha? Si venies a berenar encara en queden cocotets d'estos que t'agraden tant.